El Reial Mallorca ha estrenat avui, 24 hores més tard del que tenia previst l'era Luis García Plaza. L'entrenador madrileny ha pogut comptar avui ja, vestit de curt, amb els que seran a partir d'ara els seus nous deixebles. Això sí, treballant sota estrictes mesures de profilaxi, és a dir, amb mesures de desconfinament. Què vol dir això? Que els jugadors no poden utilitzar els vestidors i que han de treballar de manera individual i en dos torns, que avui han estat de 5:30 i 7:30. Més enllà, com deia la sala de premsa, de preocupar-se pel proper entrenament, Luis García Plaza, l'únic en el que pensa és, a hores d'ara, quins jugadors no li encaixen i ha de descartar per intentar confeccionar la millor plantilla possible per intentar, aquesta temporada, la sala a la primera divisió. Tot i que no és el començament somiat, Luis García Plaza ja sap el que és comanar el Reial Mallorca. Prop de les 6 de l'hora baixa, l'equip ha realitzat el primer entrenament de pretemporada de Son Bibiloni a les ordres del tècnic madrileny després de l'ensurt d'ahir, quan es va detectar el primer positiu per Covid-19 a l'entitat. Seguint el protocol de la Liga, Plaza s'ha vist obligat a dividir l'entrenament en dos torns, els quals ha fet feina en grups reduïts de menys de 10 futbolistes. Qui també s'ha sumat a la cita ha estat Pablo Orteix. El director esportiu l'han vist conversant amb García Plaza i el cos tècnic just abans de l'inici de la sessió. L'entrenament ha començat en la primera xerrada del míster sobre la gespa, un discurs atípic, ja que no l'ha pogut fer davant tota la plantilla. Transmès el missatge, Plaza ha cedit la paraula al preparador físic i la plantilla ha anat per feina. La primera presa de contacte del futbolista de la gespa ha estat suau. Exercicis de carrera contínua, de propiocepció i conducció de pilota, sempre respectant la individualitat i les distàncies de seguretat. Aquest format d'entrenament es mantindrà fins a nou avís, ja que així ho ha decretat la Liga. A més, entre demà i passat, l'equip es tornarà a sotmetre, tal com estableix el protocol, a unes noves proves PCR per descartar la possibilitat d'un nou contagi. I mireu, aquesta imatge és una de les més destacades de l'entrenament. Si no la primera, una de les primeres xerrades individuals de Luis García Plaza a Son Bibiloni ha estat amb el jove Luca Romero. No ha estat gaire llarga, però sí significativa, aquesta conversa amb el jugador més jove de la plantilla. Va debutar amb el primer equip contra el Reial Madrid i ara fa la pretemporada com un mes.